Tot allò que veieu allà són paquets que porten aquí des del mes de gener esperant perquè jo els obri. Hola, jo soc Mayon i benvinguts al meu canal. No sé si gravar a aquesta hora amb aquesta llum és la millor idea, però com que avui us porto un vídeo una mica diferent i que en principi serà més curt que l'anterior, vull provar de gravar aquí. En el vídeo d'avui us porto el primer unboxing i haul de l'any. És un vídeo en el que us ensenyaré els paquets que m'han arribat i els llibres que m'he comprat al llarg del mes de gener i també la meitat d'aquest mes de febrer. I la veritat és que normalment fins ara els unboxings els he estat fent en el meu canal d'Instagram a través de Reels o d'IGTV fa 2 anys, i la idea és també potser seguir-ne fent, però aquest any tenia ganes de provar vídeos nous i diferents, i és que de fet els unboxings van ser dels primers vídeos que a mi em van enganxar a veure vídeos a la comunitat de Booktube, i per això doncs aquest any tinc ganes de gravar aquests unboxings perquè veieu realment la cara de felicitat que se'm posa quan obro un paquet, quan rebo un llibre, perquè normalment doncs això, amb els Reels sí que intentava transmetre-ho a través de tota l'escena que creava al voltant del llibre, però bé, vull provar-ho amb aquest vídeo, a veure què tal us sembla. Un dels primers paquets que vaig rebre és de l'altra tribu i crec que ja sé quin llibre és. De fet, m'he fet spoiler sola per culpa de tardar tant a obrir aquest paquet i ja ho he vist per xarxes i bé, crec que és la segona part d'un llibre que em pararà molt, llavors anem a obrir-lo. La part bona de fer aquests vídeos és que veureu com obro els paquets, que realment sempre és un drama, o sigui, com que tallo el vídeo, no s'acaba de veure mai del tot, però és molt, molt drama. És la il·lusió que em fa, si és el llibre que crec que és, em fa molta il·lusió, és que fa molt que ho espero. És preciós, Déu meu! M'encanta l'altre editorial que sempre... Que xulo! Sempre envien coses juntament amb el llibre, punts de llibres... És boníssim aquest punt del llibre. Postals... Que guai! Mariana, tornada al pas, et desitgem la millor de les lectures. L'equip de l'altre. Bé, això. La fitxa del producte, de l'autor, i la sinopsis i opinions. I és que el llibre, perquè aquí anar xerrant no us l'he ensenyat, és Aristòtil i Dante es capussen a les aigües del món. Aquest és el primer volum. De fet, no ho he fet expressament, però vaig de conjunt. Sembla que ho hagi fet expressament, vaig full blava. I bé, si no els heu vist mai, aquest és la primera part, és Aristòtil i Dante descobreixen els secrets de l'univers, l'autor és Benjamin Alire Sainz. Si ja coneixeu altres youtubers i fa temps que esteu a Booktube i a Bookstagram, segurament ja coneixereu aquest llibre o fins i tot ja l'haureu llegit, perquè fa molts anys que la gent en parla. De fet, si no m'equivoco, fa ja 10 anys que va sortir aquest llibre, l'original, i la traducció al català crec que és del 2019, i ara per fi arriba a tot el món la segona part. És una història juvenil preciosa i molt, molt ben explicada. Vaig fer una ressenya del primer al meu blog, us la deixaré per aquí també i a baix a la descripció perquè la pugueu llegir, però de debò que em va agradar molt, moltíssim. És una història sobre l'Aristòtil i el Dante. Són dos joves que se senten incompresos per la societat i que un dia tots dos es troben i es fan amics des del primer moment. L'Aristòtil sempre ha sigut un nen bastant introvertit, que no ha tingut amics. A més, els seus pares són d'origen mexicà i en canvi ell no viu als Estats Units. I és com que sempre s'ha sentit fora de lloc, no sent ni part de la seva família de Mèxic ni part dels seus companys d'escola dels Estats Units. I per això el dia que arriba el Dante i es coneixen, el Dante també, els seus pares són d'origen mexicà i de seguida per aquesta cosa s'entenen, però mica en mica es van coneixent un a l'altre i fan una amistat preciosa, una amistat que, bé, poso que com que ja fa 10 anys puc fer spoilers, no passa res, no? A més és la segona part. Més que una amistat és una història d'amor molt bonica, és la descoberta de l'amor per primera vegada per tots dos. A més, tots dos tenen situacions bastant complicades a casa. Aristòtil també té una relació molt distant amb el seu pare i gràcies a conèixer el Dante i obrir-se i explicar-li els seus problemes en aquest amic, aquest també l'ajuda llavors a que s'obri a parlar amb el seu pare, i és una història molt, molt tendra, molt dura. Té molts diàlegs, llavors fa que la lectura sigui molt àgil i que el llegeixis, crec que el vaig llegir com en 2-3 dies, que el llegeixis molt, molt ràpid. I si no m'equivoco, crec que aquesta segona part ja és
doncs un cop acabat l'institut i veurem com han evolucionat les seves vides, com han canviat i què s'han fet ells dos. Crec que aquesta segona part també ens farà patir. He llegit alguna cosa d'alguna pèrdua important a la vida de l'Aristòtil. I bé, com que veig que la llum se n'està anant, tot i que tinc un foco, podria obrir el foco i gravar així. Pensava que aniria més ràpida obrint els paquets i gravant el vídeo, llavors, com que no vull fer ràpid i corrents, continuaré en el següent clip. Continuem amb l'unboxing. Anem a obrir el següent paquet, aquest d'aquí, i crec que pel tamany, com que és tan petit i prim, si no m'equivoco, potser m'equivoco, però crec, durant aquests dies, al veure'l per aquí i pesar-lo, crec que serà un petit plaer. Pot ser, normalment, amb aquesta companyia d'enviaments, doncs, solen ser de Viena, aquests llibres, no ho posa fora. Com podreu veure, aquí a aquesta casa, els paquets s'obren sense tisores. Ja us ho vaig dir, que jo els paquets els obro. Normalment els obro amb tisores, però ara mateix crec que no en tinc cap a mà. Vaig obrir-ho així. Tan, tan, tan. No ho veig encara. Sí! Ai, de debò. No sé per què t'ha tant en obrir aquests paquets. I el llibre és Un cert somriure de François Sagan i és un petit plaer de Viena. François Sagan em va encantar amb El petit plaer de Bon dia, tristesa. De fet, és un dels meus petits plaers preferits. I tenia moltíssimes ganes de llegir aquest. A més, s'ambienta a París. Per tant, complirà un dels meus reptes lectors d'aquest any, que era llegir llibres sobre París, i em fa molta il·lusió. I crec que també va sobre com un amor no correspost, i sí, ens agrada patir. Anem a obrir el següent paquet, i és que aquí al darrere crec que tinc un altre petit plaer. Com us he dit, fa molt temps que tinc aquests paquets aquí a casa, mai m'havia passat, però no passa res. Però abans d'obrir-lo, perquè segurament serà això, anem a obrir un altre editorial. El següent paquet és aquest d'aquí. Ve amb la mateixa companyia. Podria ser que fos també Viena. Potser m'equivoco, Ara ho veurem. Em fa molta il·lusió gravar els vídeos obrint paquets, de debò, Ho estic disfrutant moltíssim. Crec que ho seguiré fent, tot i que em costi trobar temps per fer-ho. Us prometo que el pròxim cop no tardaré tant a obrir-los. Ho veureu abans vosaltres que jo. I el següent llibre és Quan xiula el tren, de Núria Albó. Ja quan el vaig veure per Instagram em va cridar molt l'atenció i més o menys pel que he llegit a les sinopsis i el que he vist per xarxes, ja us he dit que jo normalment les sinopsis me les intento llegir, però tampoc em busco molta informació perquè m'agrada sorprendre'm amb la lectura. I a vegades faig algun spoiler, per tant intento evitar llegir-ne moltes coses. I pel que he vist és una història sobre una dona que ha viatjat molt, o una dona que està en un tren i comença a recordar, no? Diu una trobada fortuïta en un tren. No sé per què la sinopsis em recorda molt a la pel·lícula, bueno, la trilogia, no sé si l'heu vist, Before Sunrise, Sunset, Midnight. Crec que l'ordre és aquest, sempre em confong. És una trilogia que m'encanta. Sé que és un gust bastant peculiar, perquè realment és una pel·lícula de molt poca acció, però d'uns diàlegs tan versemblants i tan bons que em fascina. Tinc una obsessió també amb aquesta trilogia. Llavors, arran d'allò, des que la vaig veure, sempre que veig històries ambientades en un tren o sobre trobades en un tren, o gent viatgera, bàsicament, doncs les necessito llegir. Aniré intercalant una mica els unboxings del haul, i és que 3 llibres que també he adquirit aquests mesos són aquests d'aquí. Primer de tot us vull ensenyar els de l'editorial Barsino, que bé, d'aquests us en vaig parlar en el primer vídeo d'aquest any, dels propòsits d'any nou, i és que aquest any em vull proposar llegir Tirant-lo blanc, sobretot aquesta edició nova que han fet Barsino, que es diu Col·lecció Imprescindibles, i que aniran publicant els grans clàssics de la nostra literatura, i és una col·lecció que durarà anys i que cada any aniran traient nous títols, i em fa molta il·lusió tenir els 2 primers ja per anar omplint les meves lleixes. I el segon títol és de Marian Vayreda, La punyalada. És un clàssic de la literatura catalana, sobretot del modernisme, i a mi el modernisme és una època que m'encanta, bueno, jo us ho vaig dir en l'anterior vídeo,
I aquest llibre jo no el coneixia, potser em van parlar a la universitat, però és que juraria que no, perquè no em sona gens. Llavors, a més, amb aquesta edició, amb l'anterior, o sigui, també ve amb postals, m'encanten aquests detalls. Una cita, i és que mireu les guardes. Estic enamorada d'aquesta col·lecció pels detalls de disseny, d'edició. Crec que és una història molt dura. Sé de moment que està ambientat a la Garrotxa i que és una història de bandolers i sobretot molt, molt punyent, ja ho diu el nom, La punyalada, que serà una lectura bastant dura, per molt que sigui breu. M'han dit que, tot i ser breu, es fa densa perquè és dura, però li tinc moltíssimes ganes. I un altre llibre també nou d'aquests 2 mesos és Showing and Telling, de Laurie Alberts. No coneixia gens l'autora, ni aquest títol, no l'havia sentit a parlar mai. I bé, aquest llibre el vaig descobrir perquè em vaig apuntar a un webinar, a una masterclass gratuïta, que era com una primera classe d'un curs d'escriptura. I bé, tot i que m'estava a punt d'animar d'apuntar-me a aquell curs, com que ja estic fent el de l'Ateneu, vaig dir no, però sí que em vaig apuntar als autors i als llibres que recomanava i que deia que eren els autors i els llibres que l'havien format amb ell i que, per tant, doncs, també recomanava llegir-los per complementar el curs. I vaig dir, doncs mira, de moment em compro els llibres i m'he comprat aquest primer. A més, de totes que va recomanar, és que més em va cridar l'atenció perquè justament parla d'aquesta tècnica del showing and telling, que seria com el dir i el mostrar, i és una de les tècniques com cabdals de la narrativa que a més ens anà a parlar la professora del curs de l'Ateneu que estic fent. Llavors, per complementar també doncs, amb els de Cabré, m'agradaria doncs, també llegir aquest. El següent paquet que obriré és aquest, i diria que també sé quin és, perquè ve de Bookshop, i és que l'última compra que vaig fer a Bookshop també és un llibre d'escriptura, així que anem a obrir-lo i us en parlo. M'agraden molt els sobres de Bookshop perquè són superfàcils d'obrir sempre. Gràcies. És superprim! I el llibre és L'aventura de narrar, d'Andreu Ayats. I és que és això, o sigui, els primers temes que estem tractant en el curs, a part de dir i mostrar, també és la narració, el narrador, com narrar, i en els apunts tinc moltíssimes cites d'aquest llibre. Llavors tenia com ganes de llegir-lo sencer, a més és molt breu, crec que el podré llegir ràpid i per tant doncs, començar amb aquest i llavors ja aniré llegint la resta. El següent llibre us en parlaré breument perquè ja en vaig parlar en l'anterior vídeo també de propòsits d'any nou, i és que us vaig dir que un dels propòsits per aquest any era llegir autors que han sigut guanyadors del Premi Nobel, i el primer llibre que m'he comprat és Paraíso, que és l'autor guanyador del Premi Nobel del 2021. Un altre dels llibres que em fa molta il·lusió ensenyar-vos en aquest vídeo és el primer títol en català de l'editorial Trotalibros, el primer títol d'una nova col·lecció que comença en català, que es dirà Colom, i és Cares enmig de l'aigua, de Janet Frame. I tinc molta curiositat per llegir-lo perquè m'agraden molt els llibres que recomana el Jan, m'agrada molt el seu gust per la bona literatura, i crec que si a ell li ha agradat aquest llibre i ha decidit editar-lo en català, segur que val molt la pena i que no ens el podem perdre. Pel que he pogut llegir a la sinopsis, la protagonista, que es diu Istina Mavet, espero pronunciar-ho bé, està ingressada en un hospital mental i és, pel que he vist, doncs això, no? La novel·la sobre la història, sobre la seva experiència en aquest hospital. Aquí ja m'agraden molt aquestes cosetes de que estigui aquí dins la il·lustració de l'autora. M'agrada molt el disseny, és que de debò influeix molt en l'experiència lectora que un llibre estigui ben cuidat, tant l'edició com el disseny, tot plegat. Anem a obrir un altre paquet. I sí, encara en queden, aquest és el penúltim. Un nou petit plaer, la carta de William Somerset Maugham. D'aquest autor ja se'n va publicar també un altre petit plaer. És molt breu, me l'imaginava molt més gruixut. Té com 90 pàgines. La traducció és de Yannick Garcia, i és que d'aquest autor ja vam llegir Una vila a Florència, de fet en vam fer un vermut literari amb la Marta i la Misha, i ens va agradar moltíssim. I crec que aquest llibre tracta sobre una dona que és arrestada,
una persona que rep una carta, hi ha una violació, un assassinat, i veig com molts paral·lelismes, o sigui, sé que serà completament diferent, perquè no anava ben bé d'això, una vila a Florència, però sí que veig com molts paral·lelismes amb aquestes temàtiques en comú amb l'altre llibre també. A veure quin dels dos m'ha agradat més. Aquest llibre també ja l'havia obert i us l'havia ensenyat en el vídeo de propòsits d'any nou, i és que també ja l'he començat, per tant, això ja està obert, i és La muerte en el Nilo, d'Agatha Christie, i és que segurament d'aquí un parell de setmanes aniré al cine a veure l'adaptació, per tant és el llibre que estic llegint ara mateix, i bé, com ja us vaig dir en l'altre vídeo, m'encanta l'edició, Agatha Christie no l'havia llegit mai, i aquest any, doncs també, com cada any, vull sortir de la meva zona de confort com a lectora, i els llibres sobre crims és un dels gèneres que menys he llegit, i per això aquest any vull donar-li una oportunitat a Agatha Christie. I ara sí que sí, últim paquet. Crec que hi ha més d'un llibre. Obrim-ho i ho veurem. Vull fer un aclariment. No m'han calgut tisores. No calen tisores per fer unboxings. No sempre. Vaja. Us ensenyaria com estic destrossant el paquet, però és que no vull fer-ho perquè hi ha la meva adreça personal. Hi ha 3 llibres. Vale, això està enfosquint moltíssim, Aquest unboxing serà un drama. Que guais! Doncs l'editorial és Jo Llibre. El primer llibre és Cròniques distòpiques, de Joan Carles Ventura. L'altre és Un tresor dins d'un calaix, d'Enric Lluch. I l'últim és L'Albert i l'enigma de l'ou daurat, de Roc Oliver. Pel que he llegit a la sinopsis, veig que és una història per lectors de més de 12 anys, en el que hi ha una llegenda sobre un ou daurat que l'Albert haurà de descobrir. De la mateixa col·lecció, per 12 anys, hi ha el d'Enric Lluch, i en aquest cas explica la història del Carles, que ha suspès 3 assignatures, i els pares li posen un càstig, i és que haurà de col·laborar en la neteja de la casa dels avis, i mentre endreça els calaixos de casa dels avis trobarà un tresor. I per últim hi ha el de Cròniques distòpiques, que crec que és una lectura ideal per ara mateix l'actualitat, perquè és una història sobre una família que han sigut supervivents a la Terra, o sigui, la Terra s'ha extingit gairebé, ens l'hem carregat els humans i només uns quants han sobreviscut, i en aquest cas tenim la família Martínez Martorell, que després d'un munt d'anys confinats en un refugi atòmic, per fi el 2031 aconsegueixen sortir i es trobaran un món plegat de zombis mutants, un desert radioactiu. Molt esperançador, la veritat. La veritat és que un dels meus propòsits d'aquest any també era llegir més literatura infantil i juvenil, a part de llegir els grans clàssics també el que s'està coent actualment. I bé, fins aquí aquests són tots els llibres que he comprat i rebut durant aquest mes de gener i febrer. Espero que us hagi agradat aquest format de vídeo diferent. Si és així, feu-m'ho saber a sota, donant m'agrada o deixant un comentari. I també m'agradaria molt saber si també us heu comprat o heu rebut algun d'aquests llibres, o si ja els heu llegit. També per quin de tots aquests em recomanaríeu començar, si n'hi ha algun que dieu, sisplau, llegeix-lo ja perquè t'encantarà, no esperis més. I bé, fins aquí això és tot, i ens veiem en el proper vídeo ben aviat.